I ara, en prop de tu, ens anem fins al Fafar, que està preparant per al pròxim 3 de desembre el Gaming al Fafar Fest, una festa per als més joves de la mà de l'equip de l'Espai Jove del Fafar. Anem a parlar amb Andrea Cisternes, que és la tècnica d'animació sociocultural de l'Ajuntament del Fafar, de què és i com serà este Gaming al Fafar Fest. Andrea, bon dia. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, bona vesprada. Molt bé, gràcies. Hola, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en el prop de tu. Anem a parlar d'aquest Gaming al Fafar Fest del pròxim 3 de desembre. Anem a posar en context, no, a la gent. Què serà exactament aquest Gaming al Fafar Fest? Bé, el Gaming Fest és un encontre per a joves d'entre 12 i 30 anys, en el que, bueno, es pretén disfrutar de videojocs de diferents temàtiques, tant d'esports com de cotxes, motos, tennis, de ballar, jocs cooperatius. La idea és fomentar un consum responsable de videojocs dins d'un oci alternatiu, que és el que promovem ací en l'Espai Jove del Fafar. Perfecte. La cita serà el pròxim 3 de desembre. I on s'ubicarà el Gaming Fest? L'encontre es farà ací, en l'Espai Jove. Alguns dels dispositius estaran col·locats dins de l'espai i altres fora, en la plaça d'ací. I l'event serà des de les 7 de la vesprada fins a la 1 de la nit. La idea és que vinguin per edats, que al principi que puguem abastir a un públic més juvenil i ja de cara a la nit a públic més adult. Perfecte. Sí que m'ha cridat l'atenció una de les primeres paraules que has dit al principi de la intervenció, el fet d'educar, no? Dins d'una de les passions de moltíssims adolescents i xiquets, com poden ser els jocs de la videoconsola, no? La famosa play que tots, que tots tenim en el nostre cap, però d'una forma conscient, d'una forma saludable, disfrutant de la companyia de la resta de persones que s'acosten al Gaming, al Fafar Fest, però sobretot, no, en aquesta paraula, responsablement. Així és. Som conscients de que cada vegada més hi ha certs problemes d'addicció amb el tema dels videojocs i de les videoconsoles, i per això volem, a través d'aquest encontre, també fomentar un consum responsable. I convidem a tots els joves i joves d'Alfafar a que puguem vindre a gaudir d'aquest dia. Clar que sí. Les inscripcions, com se poden inscriure a este Gaming Fest? Va, les inscripcions es fan a través de la pàgina web de l'empresa que gestiona els videojocs, que és logrodesbloqueado.com. Ahí cada persona pot incloure les seues dades per a registrar-se fins al mateix dia 3 de desembre a les 3 de la vesprada. Val, perfecte. Hi ha un mínim i un màxim d'edat per a inscriure's en l'activitat, Andrea? El mínim recomanat per el tema d'activitat que és i dels videojocs és de 12 anys. I el màxim, l'activitat està proposada per a joves de 12 a 30, però bé, que si algú vol inscriure's i té un poc més de 30, no passa res. Val. I tenen ells que aportar els seus aparells digitals o com serà? Res, no han de portar res, només ganes de divertir-se i ja està. I així estarem esperant que vingui la gent. Molt bé, doncs això està molt bé. És una forma de disfrutar d'una activitat que de segur pues, captarà moltíssims adolescents, a moltíssims xiquets, també majors, que també els agrada jugar. Suposo, no sé si els xiquets, els menors, han d'anar acompanyats. Sí, per a fer la inscripció, en cas dels menors, es demana el DNI d'un adult, pare, mare o tutor. Això sí que és un tema interessant. Andrea, a banda d'este Gaming al Fafar Fest, quines accions, què coses més se fan des de l'Espai Jove del Fafar? Bé, actualment tenim diferents programes oberts en relació a l'educació en participació, a l'oci alternatiu, i esta setmana fem també un event el divendres, la nit jove al Fafar Fresc,
en el que gaudirem d'un espectacle de mentalisme i després venen uns joves voluntaris també a posar música i a punxar fins a la 1 de la matinada. I el dissabte i diumenge també farem una eixida al Boratge, a l'alberg del Boratge, en el que farem un encontre, un debat sobre temes d'interès de la joventut i el diumenge farem activitats multiaventura i ja tornarem a casa dins. Pues moltíssimes activitats super recomanades des de l'Espai Jove d'Alfafar, que treballa cada dia per tal de pues, mantindre l'atenció dels joves d'Alfafar, que ja prepara aquest pròxim 3 de desembre el Gaming Alfafar Fest per a tots els adolescents i xiquets, una velada fantàstica al voltant dels videojocs. Andrea Cisternes, la tècnica d'animació sociocultural de l'Ajuntament d'Alfafar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en pro de tu i enhorabona pel treball que se fa cada dia per la joventut d'Alfafar des de la vostra part. Gràcies. Moltes gràcies i bona vesprada. Continuem en pro de tu, anem a publicitat, tornem de seguida.